Pren-me tots els amors, sí, pren-me'ls tots, amor. Però què tens de més, que abans ja no fos teu? Doncs cap amor, amor, almenys d'algun valor, perquè abans del que has pres, tenies tot el meu. Així, si em prens l'amor i ho fas pel meu amor, no et puc blasmar per aquest ús, però t'acusa que enganyis el meu jo moral, perquè és error tastar només per gust el que el teu jo refusa. Gentil lladre, et perdono pel que tu m'has robat, tot i que no em robessis res més que les penúries. L'amor ja sap que és més dolorós suportar els torts d'amor que no de l'odi les injúries. Encant lasciu, on s'exhibeixen mals i nics, mata-me i insults, però siguem-nos sempre amics. Però siguem-nos sempre amics.